La mostra d'humor gràfic s'inicia en una conversa amb Rosa Serrano quan era presidenta de la Unió de Periodistes Valencians. Jo en aquest moment era president de FECO Espanya, és una federació de dibuixants que és d'àmbit internacional, encara que hi ha unitats nacionals. Havia una opció per fer-la, però costava prou d'aconseguir patrocini. I quan ho vam aconseguir, que ja era presidenta Amparo Bou, es ficava en marxa. Clar, es tractava de convocar aquesta mostra a nivell mundial, tenien que penjar les bases en pàgines web, enviar a correus electrònics i un poc espentar a la gent perquè participara. Aquesta primera mostra, que va ser sobre llibertat d'expressió, suposà un impacte perquè, de fet, no s'havia fet mai a València. La segona mostra va seguir aquesta línia i aquesta tercera també va progressant, va augmentant en quant a participació, però està ben estable. S'ha estabilitzat al voltant de 500 obres i la participació ha augmentat un poc. Aprofitant que guanyem l'any Darwin, el que fem és centrar el tema en ell. Per aquests 200 anys que és el segon segle que va néixer i després pel 150 aniversari de la seva publicació de l'evolució de les espècies. Hi ha dos aspectes. Jo penso, per un costat, penso que la gent, en general, el tema religiós, els dibuixants d'humor passen prou bé. Ara, el que sí que està clar és que tota la moguda de les vinyetes de Mahoma sí que van aconseguir cert nivell d'autocensura. I a vegades és més greu l'autocensura que la censura. En compte que sí estem parlant de 460 dibuixos dels que han arribat, de 223 autors de 44 països. En aquest cas, ells el que fan és comparar un poc com se resol el tema en Àfrica o en Holanda o en Polònia. I això, d'alguna forma, és enriquidor perquè un poc va mirant a veure, va aprenent, no? Va aprenent i potser ha tingut una idea que no l'ha sabut resoldre i ha vist que un altre l'ha resolt bé i tot això és positiu. La veritat és que hi ha un bon nivell. Clar, així s'han seleccionat 189 de 460 i conforme vas seleccionant i vas deixant menys, puja el nivell. De fet, n'hi ha gent que s'ha quedat fora perquè no hi havia qualitat i altra gent té 2 o 3 dibuixos. I és qüestió un poc de coses, no? De dir, a veure com li trec jo sí perquè la gent somriga o almenys veurem altre aspecte, perquè al final el dibuix d'humor és un poc dir la teua, però mitjançant aquest tipus de grafisme, com un periodista pot dir-ho a través d'un article o tot. Estem molt contents. La vocació de l'exposició és que sigui itinerant i el que sí que lamente és que els mitjans de comunicació es costa molt parlar d'un tema que avui per avui m'atrevisc a dir que és la millor mostra d'humor que es fa a nivell estatal. La mostra està instal·lada al Museu de la Biblioteca, a la plaça del Mercat número 4 de València, i estarà fins al 29 de maig. És publicitat de dilluns a divendres, per al matí per la vesprada. És una oportunitat per a conèixer un altre tipus de material gràfic i penso que els valencians devien